Els usuaris del Bicing tindran una assegurança danys propis, tercers i assistència jurídica telefònica a partir del gener del 2012. Aquesta assegurança obligatòria, que costarà 4 euros, se suma a l'augment de tarifes del servei, que passarà dels 35 als 40 euros. D'aquesta manera, tot i que el consistori ha aconseguit reduir la factura del servei en 350.000 euros, el cost assumit per l'usuari en el cas del Bicing s'acosta al del transport públic. En aquests moments estem parlant que el servei del Bicing, la tarifa del servei del Bicing que suportava l'usuari era al voltant del 21%. La mitja del transport públic, el que repercuteix sobre l'usuari en el transport públic, estem parlant de xifres del 40%. Per tant, a poc hem d'estar tendint a situar aquest percentatge que ha d'assumir els usuaris dels diferents modes de transport per tal d'anar-se acostant als transports públics en general. Aquesta és una de les actualitzacions dels preus públics de cara a l'any vinent, que s'aprovarà en comissió de govern. També més de 4.000 professionals autònoms que treballen des de casa estaran exempts de pagar els prop de 80 euros de recollida de residus comercials. A més, les entrades als zoos, abonaments als centres esportius i equipaments de districte, l'atenció domiciliària i les residències i habitatges tutelats s'augmenten un 3%, igual que l'IPC.